Mesa com pot ser tan difícil de descriure. Mesa com pot donar lloc a un moment sense por ni sense pressa afrontar-lo i lluitar amb un gran riu contracorrent. Ja no queden les promeses que van fer-nos aquell dia, en aquell lloc i en aquell moment. No tenim paraula ni tampoc imatge, no sabem el que és millor, tan sols volem i trencar la regla d'aquest joc, fer-ne de noves entre tu i jo, viure el present i el moment i deixar-nos portar. Llarg viatge el que queda per recórrer, necessites per descobrir els seus encants, pensaments ocults que mai sabrem descriure, sensacions que venen i se'n van, preguntes que no tenen més respostes, veritats que ja no calen ocultar. L'evidència parla per si mateixa, no sabem el que és millor, tan sols volem i trencar la regla d'aquest joc, de noves entre tu i jo, viure el present i el moment i deixar-nos portar. I no pensava en ells, en aquells dubtes que vas tindre aquell temps, i no donar més voltes el que podria haver estat i el que deixar-nos portar.